Soc Sílvia Ripoll, soc d'Elx i vaig arribar a Eivissa el 2013. Tota la meva família és d'allà, el meu pare és enginyer i la meva mare és infermera. Vaig estudiar enginyeria de telecomunicacions i després de treballar per a diverses grans empreses d'aquell sector, vaig anar a parar a la meva vocació, la docència. Actualment faig feina a un institut d'Eivissa, impartint classes de matemàtiques. Des de fa ja 5 anys duc endavant Saterra Eivissa, el qual és el meu projecte personal que hi compagina. Quan vaig crear Saterra Eivissa tenia clar que l'excusa era fer alguna manualitat, però el que hi ha darrere és molt més gran. En primer lloc, l'amor a la nostra illa i a la natura provoquen que tots els productes siguin sòlids, és a dir, sense plàstics, biodegradables i formulats amb ingredients que siguin respectuosos amb el medi ambient. Això vol dir que no deixen residu perjudicial en l'aigua, que puga posar en perill la vida de qualsevol ésser viu marí. És a dir, que cada taller es torna una divulgació on allò més important és tenir cura de l'illa i protegir la seva diversitat. En segon lloc, promocione amb molt d'orgull els ingredients locals que ens ofereix Eivissa per a poder realitzar les nostres creacions. I per últim, dedicar-nos una estona a nosaltres, un moment de calma i creativitat, és un respir dins del tràfic diari que tots duem. Eixos són els 3 pilars en què es sustenta Saterra. L'oli d'oliva, la garrofa, la mel, l'aigua de mar, l'aloe vera i totes les herbes aromàtiques i flors que jo personalment recol·lecte, com per exemple el timó, l'hipèric, lavanda, romaní, col de penya, calèndules, mimoses. N'hi ha moltíssimes i m'encisen totes, sobretot la flora silvestre que canvia cada mes. Tant de bo tots els ingredients que usara foren tots d'origen local. Lamentablement, hi ha alguns que no els trobe a l'illa i els busque fora però intente que siguin almenys mediterranis o d'origen proper. Per exemple, l'oli d'ametlles o d'avocat. Per a mi, impartir els tallers és la part que més gaudisc. Comunicar i compartir el que sé me va de vocació. Ho faig amb molta passió. Sempre dic que la primera que s'enfila sóc jo. Els tallers no sols són un espai d'aprenentatge, sinó també de comunitat i de creativitat. M'omple plenament poder compartir els meus coneixements, però sobretot veure com cada persona aporta el seu toc únic a les creacions. La meva intenció, sempre ho dic, no és crear robots, sinó donar coneixements bàsics i senzills perquè cada persona pugui continuar creant a casa sense límits. Els assistents aprenen a formular i cada creació és única. De fet, no hi ha 2 iguals en tots els tallers que porte fins ara. A més, els tallers em permeten divulgar la importància d'utilitzar productes respectuosos amb el medi ambient i promoure un estil de vida més sostenible. Veure com aquests valors ressonen dins dels caps dels participants i com s'emporten no sols productes, sinó també una nova consciència, és una cosa que em motiva i m'inspira a seguir endavant amb Saterra Eivissa. Actualment, moltes marques estan vegetalitzant les seues fórmules i adaptant-les a un nou consumidor, més conscient i més informat. Això crec que és beníssim, perquè ens beneficiem tots. En Saterra Eivissa busquem trobar un equilibri, oferint alternatives naturals i sostenibles sense jutjar les eleccions personals de cada un. Al final, el més important és estar informats i triar conscientment el que millor s'adapta a les nostres necessitats i valors.